Són dos dels tres tipus de vacunes contra la grip amb què el personal sanitari compta per fer front a aquesta malaltia. La campanya de vacunació ha començat ja en centres d'atenció primària com aquest. El de l'Arrar, al barri de la Salut, és un dels 1.300 centres acreditats a tot Catalunya. S'insisteix un any més en els principals grups de risc: majors de 60 anys, pacients amb patologies cròniques, embarassades, treballadors sanitaris, així com bombers i policies. La principal prevenció és la vacuna, que cal avisar també que no protegeix al 100%. Després, tindre una bona alimentació, una alimentació variada, beure molts líquids, fer consum de vitamina C, vitamina A, són coses que poden ajudar a tindre les defenses més preparades, no? Els professionals sanitaris remarquen que la grip no té tractament. L'antibiòtic no cura, no tenim cap tractament que curi, l'únic que podem fer és mesures pal·liatives dels símptomes. Si tens molta febre, donar paracetamol per baixar la febre, o donar paracetamol també pel malestar i fer repòs a casa, no? Llavors, en aquest sentit, sí que recomanem a la gent que tingui paciència, que no cal vindre en seguida al metge, perquè la solució la tenen ells fent repòs a casa i una mica de paracetamol si fa falta, no? La campanya de vacunació contra la grip s'allarga durant els propers mesos. En els darrers anys, la malaltia ha tingut especial incidència per les vacances de Nadal. A la ciutat de Barcelona es distribuiran 300.000 dosis.